activitats culturals que existeixen en Manises, el teatre és una d'elles. Tal vegada siga la més didàctica i completa en les que podem prendre part. En la nostra ciutat és una tradició que ve de molt antic i han sigut molts els actors i actrius que durant molts anys han pres part en comèdies, sainets, sarsueles, innocentares, representacions del Belén, de la mort i passió, etc. I s'han representat tant en castellà com en llengua valenciana, ací, en el Teatre Patronat, la casa de tots els amants de l'art de Thalia i d'on han eixit parelles i famílies senceres. De tot, existeixen fotografies fetes pels fotògrafs manisers Gadea, Soler, Santolària, Sanchis, etc. I arreplegant l'esperit de deixar constància de les dones i homes que varen fer possible tota aquesta activitat, un grup de persones hem decidit acoplar-se al món del segle XXI i anem a fer uns vídeos que podran veure en internet per a que tots coneguen i sàpien quins han sigut i són els que continuem la tradició teatral. En principi, són minirelats escrits en llengua valenciana de l'autor valencià Antoni Ruiz Negre i que tracten de situacions en les que se desenvolp la societat tots els dies. Esperem que ens agraden i ens dediquem especialment a totes aquelles persones que per mil circumstàncies no poden eixir de casa i anar al teatre. Patronat, per supost. El canal de YouTube on ho podran encontrar és Manises Online TV. Oferim el nostre espai de microteatre titulat Bona herència. Ja que veure, els problemes que solen portar les herències. Per què dius això? Perquè és la veritat. Qüestions de bregues entre familiars per culpa d'una heretat ocorreixen tots els dies. No dic que no. Però entre gent civilitzada no poden ocurrir aquest tipus de casos que tu dius. No crec jo que sigui així. ¿Coneixes de primera mà algun cas d'aixòs que és que resulta problemàtic? Més tu te podria contar, inclús de la meva família, encara que no mi directament. És que per culpa d'un hortet que no varia ni l'ofici d'una brega, estigueren dos cosins meus a punt de matar-se. Sí, això que dius és molt greu. I com acaba la cosa? Pitjor que és començar. Sí? Home, explica't. Dic que acaba pitjor que és començar, perquè decidiren posar-ho tots en mans d'un advocat. I en passar un any, entre consultes i paperots, al final tingueren que posar en venda la terra. Va poder pagar les despeses que es produïren en el juí. Això és la faltareta ja dels teus cosins. En el cas que t'he contat, pot ser. Però estic segur que en qüestions d'heretat mai queden tots contents, Pues mira, te vaig a contar un cas diferent. A més, em toca a mi en primera persona. Ah, sí? Sí. Tu coneixes Riba-roja? Claro, home, però si he passat per aquest poble un muntó de vegades. Bé, pues en aquest poble m'he criat jo i tota la meva família. Ah, no ho sabia. Sí. Pues uns dies abans de faltar mon pare, va fer un repartiment entre els tres germans, de modo que no tingueren mai cap de problema. I com ho feu? Pues mira, a mi em va deixar tot el centre del poble. Com el centre del poble? Al meu germà Paco li va deixar tota la perifèria i el Raval de dalt. Caram! I a Manolo, el meu germà menut, pues li va deixar tota la part del nord i l'alqueria del Molí. Aquest xicol, no sabia que ton pare fora tan ric. Mon pare ric, què va, home, què va? Ah, no? No, home, no. Lo que passa és que l'ofici de mon pare en vida era cobrador de rebuig de la contribució.